Un total de 4 concerts configuren l'onzena edició del cicle Juliol de Música i Poesia, que amenitzarà els vespres del diumenge de juliol a Balaguer. El convent de Sant Domènec en el concert inaugural i el monestir cistercenc de Santa Maria de les Franqueses en la resta de concerts seran com és habitual els escenaris dels actes de la programació del cicle i que obrirà el Cor Jove de l'Orfeo Català el 3 de juliol. I faran un concert amb una primera part de música d'arreu, Mendelssohn, Rimberger, Brahms, i després la segona part doncs, la dedicarem a la sardana, homenatjant Balaguer com a capital de la sardana. O sigui que serà una segona part bàsicament de sardanes. El cicle continuarà el dia 10 amb el concert Romànticament, Lied Alemany i Cançó Catalana, seguit per un tercer concert dedicat al centenari de Joan Fuster i es tancarà amb un concert de cambra comentat i dialogat en l'últim diumenge de mes. Jordi Alsina, de Badapàs Iniciatives Culturals, s'ha mostrat molt satisfet de poder presentar aquesta 11a edició després de 2 anys marcats per la pandèmia. Realment nosaltres no hem parat mai, fins i tot l'any tràgic, per entendre'ns, no? Que va ser el 2020, vàrem aconseguir mantenir el juliol amb un sol concert a l'aire lliure a les Franqueses. L'any passat patíem més pels temes d'aforament. Aquest any sembla que, com que les coses estan gairebé normals, el juliol ha de ser gairebé normal. Per la seva banda, el paer en cap de Balaguer, Jordi Ignasi Vidal, ha destacat que el juliol de música i poesia enriqueix l'opció cultural dels estius a Balaguer i posa en valor el patrimoni de la ciutat. Home, doncs és un gran fet, primer perquè realment l'estiu, com dic moltes vegades, hi ha espai de lleure, hi ha piscines, hi ha tot això, però també hi ha espai cultural, no? Hi ha temps per totes dues coses, disposar d'un festival d'aquest gran nivell, que a més, totes les coses que programa són molt originals i moltes vegades fetes expressament per poder estar fetes amb aquests entorns patrimonials, el primer aquí a Sant Domènec i els altres a Santa Maria de les Franqueses, doncs és un gran què, i animar, diguem-ne, que siguessin oferint-nos aquesta qualitat d'espectacles durant molts anys, 11, doncs com a mínim n'hi ha d'haver 11 més. Les entrades es poden adquirir de forma anticipada a l'estand Sant Agustín, a la copisteria Manhattan i a la llibreria L'Arlequí amb un preu de 10 euros o a la taquilla amb un preu de 12 euros. També es pot reservar a través de la pàgina web julioldemusicaipoesia.cat.